Bé, doncs estem a l'espera que surti el Pedregà aquí al balcó de l'Ajuntament a saludar a tots els que ens hem donat peu aquí a la plaça. Bé, surt, saluda. El 2007, em sembla que era, el 2006, em vaig passar tot, em sembla que tot Marroc em va veure el cul. Anàvem al quad i cada 2 per 3 tenia que parar i vinga, buidem. Tu no filmis, tio! Bé, doncs estem aquí amb el fill del Pedregà. Aviam, Oriol, com sents que el teu pare, que et sents orgullós del teu pare, ben fet el tercer al pòdium? Sí. Com ho veus que tenia el teu pare al Dakar i tu ho veies per la tele? Bueno, no vaig veure gaire, però ho tenia força bé. Segons l'ordinador i les imatges que hi havien, ho tenia força bé. És a dir, vas rebre bastanta informació cada dia? No molta, però força, sí. A tu t'agrada també córrer amb quad? Sí. Seràs també, com a teu pare, un motorista o més de quads? Quad, segurament. Quad? Sí. I bé, ara estàs estudiant, poder la teva professió del demà, a què aspires? No aspiro res. De moment m'agradaria córrer. Segurament que l'any que ve aniré a veure el Dakar i potser als 18 anys vaig a córrer. Carai, això ja són unes perspectives molt bones de futur, no? Bé, ha de ser doncs que el Pedregà marxa ja, juntament amb els compromisos
Doncs aquests dies la premsa, afortunadament, està en padell. No és com tota la resta de l'any, doncs que no es pot seguir si no hi ha algun espectacle mediàtic al darrere, com ha sigut aquest París-Dakar. Doncs felicitem aquí el Joan Manuel González, el Pedregà de Navàs, i esperem doncs, que cada any puguem repetir aquestes satisfaccions. Bé, doncs la plaça ha quedat buida, tan sols queden 3-4 persones, i aquest xicot aquí doncs, ha sigut el mecànic. Ens diuen que l'ha seguit durant tota la cursa. Bé, Jaume Vilà, per Canalena, Pedregà, París-Dakar, tercer lloc.